Seguim i ara el tenim a la següent entrevista. Hem parlat abans de menús nadalencs i això, i ara anem a parlar amb la següent convidada, que és també la col·laboradora habitual de la casa, Carla Escuder. Anem a parlar de consells per passar els Nadals segurs i evitar contagis de la Covid-19. Bon dia, Carla. Bon dia, Jordi. La primera pregunta, i obligada, és que què hem de fer amb els dinars, sopars, reunions familiars d'aquestes festes? Els hem d'intentar evitar? Bueno, tenim que començar, pensar una mica més en el cervell i no tant en el cor estos Nadals, perquè ja sabem que són festes que ens agrada estar en la família, però sí que és veritat que enguany tenim que pensar una mica més en les conseqüències que poden tindre. Llavors, no és qüestió de no celebrar el Nadal en certa família, però sí que és veritat que també sabem que són unes dates que aprofitem per a fer sopars d'empresa, sopars de gimnasio, sopars d'amics. Entonces sí que és veritat que seria recomanable que este tipus de sopars s'anulen o se passen a una època que estiguéssim més tranquils i que hi hagi més seguretat per a poder fer estos sopars. Per tant, hauríem d'evitar els que no són necessaris ara mateix, els que podem passar perfectament uns mesos més sense anar a sopar perquè és molt perillós. De fet, si volguéssim tindre, o sigui que tots volem, però per tindre uns Nadals tranquils, a partir del dilluns ja tindríem que estar limitant molt en qui quedem i en qui deixem de quedar per tindre els sopars de Nadal més tranquils. Com no es podran evitar els sopars, sí que podem evitar fer-ho en grans grups. Quines mesures hem d'aplicar? Les mesures que ja ens han establert els governs, que de moment continuen sent aquestes, que és el màxim de 10 persones i després en grups bombolla. Llavors, s'ha establert una definició que és grup bombolla social, que seria la gent que no és convivent en la que celebraràs el Nadal, fer un grup bombolla social en el qual sempre sigui el mateix, perquè, clar, també tenim molta tradició aquí de sopar en una família el dia de Nochebuena, dinar en una altra el dia de Nadal. Llavors, això no seria pas res recomanable. Lo recomanable seria que el grup bombolla social sempre sigués el mateix, tant per Nochebuena com per Nadal, per Sant Esteve, qui ho celebre. I després les mesures d'higiene que tenim que tindre són prou estrictes dins del que ja anem fent. Jo recomano, per exemple, que cada un se faci un neceser Covid en el que tingui un parell de mascaretes per si en cas una se trenca o el que sigui, aquestes mascaretes guardades en una bossa individual cada una, en un gel hidroalcohòlic també al neceser, i tindre aquest neceser sempre a mà a la taula per a anar rentant-nos les mans, en el moment que no estiguéssim menjant, ficar-nos la mascareta, etc. Després, la persona que invita els altres a casa tindria que ficar una sèrie de mesures. Per exemple, el lavabo, aigua i sabó, per supòs, i eliminar la toalla de tela i ficar servilletes d'usar i tirar per a secar-se les mans. Després, a la cuina també, intentar estar el mínim gent possible, cuinar amb mascareta. I, bàsicament, mantindre les mesures que sempre hem tingut. Distància, rentar-se molt les mans i la mascareta quan no estiguéssim ni menjant ni bevent. Bon dia, Carla. En aquests dinars, com bé dius, tindrem molts de familiars. Doncs bé, si convidem aquests familiars que no són del nostre grup de convivència habitual,
com els hem de disposar a la taula? Claro, esta pregunta és molt interessant, perquè l'ideal seria tindre una super taula en qual la gent poguéssim ficar-la en una distància que toca, que seria 1 metre o 2 metres. Claro, això pràcticament a tots els salons de casa és pràcticament impossible. Llavors, la idea seria que els grups bombolla, o sigui, els convivientes, estiguessin sentats junts. És a dir, per exemple, si jo dino a ma casa, els convivientes som 4 i anem a dinar en 4 més. Lo ideal seria que los convivientes se sentessin junts i inclús un davant de l'altre, perquè és el que més perillositat ens pot donar a l'hora de parlar o dinar. Llavors ficaríem a un grup bombolla a una esquina de la taula i a l'altre grup bombolla a l'altra esquina de la taula. I així evitaríem que pugui haure algun tipus de contagi. Perquè el que no podem fer és que cada un se fica a un puesto i acabem ficant-nos de manera alterna, perquè així sí que no podem mantenir la distància de cap manera. Entonces, en la mesura de lo que pugues, la distància entre comensal i comensal té que ser prou gran, però si no se pot, una altra alternativa seria aquesta. D'altra banda, també tenim les taules, habitualment sempre hi ha plats per a compartir que es fiquen al mig de la taula on tots poden agafar el menjar. Tenint en compte aquesta situació del Covid, enguany també podem posar aquests plats enmig de la taula per a compartir? No, és una de les recomanacions que també ens pot anar bé, perquè ja sabem que a l'hora dels dinars de Nochebuena i Nadal, en el picoteo, mentre anem bevent i anem parlant en el de davant, no ens donem compte de la quantitat de menjar que mengem en el picoteo. Entonces, és una mesura que ens vindrà bé també per anar això. Entonces, lo ideal seria que no hi hagi plats per a compartir en tota la taula, sinó que hi hagués una persona que s'encarregue de ficar els plats individuals, si pot ser des de la cuina a la taula, en vez de a la mateixa taula, i no compartir ni utilitzar els mateixos enceres per a ficar un plat i al plat del company. O sigui, estan cada un al seu plat el que se té que menjar i no compartir per a res. I d'altra banda també una de les tradicions per Nadal és cantar Nadales o fins i tot fer karaoke una vegada acabem de sopar. Podem realitzar aquest tipus d'activitats o haurem de mantenir una distància molt més àmplia? Bueno, és que realment, si lo de cantar, claro, hi ha més possibilitats d'expulsar aerosols, expulsar partícules que puguen transmetre el Covid. Per tant, no seria recomanable. També no ens tenim que oblidar que una vegada deixem de menjar tenim que utilitzar la mascareta, tenim que anar en la mascareta. També una de les recomanacions que s'ha pres és el temps d'exposició és molt important, per tant, quan menys temps d'exposició estiguéssim, millor. Que realment per això també està el toque de queda, que a partir de la 1:30 tenim que estar tots a casa. Llavors, en això el que s'està intentant és que hi hagi menys temps d'exposició. També parlem de que una cosa, sobretot a Nochebuena, que serà de nit, farà més fred, és pràcticament impossible fer-ho a l'aire lliure, però clar, no tenim que oblidar que les mesures, o sigui, que a l'aire lliure se poden arribar a fer més coses que no tancats. O sigui, és més el problema de que estarem sopant a casa, a un saló que té una distància molt menuda. Entonces, encara que tu vulguis mantenir les distàncies, és una mica més complicat. Per tant, enguany no seria lo recomanable cantar Nadales, sinó millor fer algun joc de taula i sempre en la mascareta posada. I ja per acabar, Carla, veiem que les normes són bastant restrictives per evitar els contagis. Vols afegir alguna cosa més? Sí, que enguany tindrem que passar una miqueta de fred, perquè el més important és la ventilació. Per tant, encara que siguéssim molt friolers i fiquéssim la calefacció, l'ideal este any, si sopem amb gent que no és convivent,
és mantindre la ventilació, obrir les finestres i que se vagi filtrant la ventilació. Per tant, important això, si en la mesura de lo possible tot el que poguéssim fer a l'aire lliure, que se faci a l'aire lliure. I si no podem, una altra opció és mantenir les finestres obertes per a que se vagi ventilant l'ambient. Molt bé, Carla Escuder, nutricionista i farmacèutica. Avui hem vingut per la part sanitària, perquè també feia falta tenir els consells adequats també de cara a aquestes festes. Gràcies, Carla, i que tinguis unes bones festes. Igualment, bones festes.